I els bombers de la Generalitat de Catalunya han rebut prop d'una vuitantena de trucades pel fort temporal que està vivint el país en les últimes hores. Des de les 10 de la nit d'aquest dilluns 20 de gener fins les 11 del matí d'aquest dimarts, el cos d'emergències ha atès un total de 65 avisos al Camp de Tarragona i 19 més a les Terres de l'Ebre. En total, 74 avisos en el conjunt de la demarcació, la gran majoria a conseqüència d'arbres caiguts, inundacions de baixos i caiguda d'objectes a la via pública. Pel que fa al conjunt de Catalunya, la xifra celebra els 2.865 avisos. Per la seva banda, i fins les 11 del matí, el 112 ha rebut més de 5.000 trucades en el Barcelonès, el Maresme i el Vallès Occidental, les comarques més afectades. El fort temporal també ha provocat que s'hagin suspès les classes en alguns municipis, com és el cas, per exemple, de Cornudella del Montsant. Pel que fa al trànsit, ara mateix no hi ha cap retenció, tot i que la línia de Rodalies R15 ha estat interrompuda durant més de 2 hores entre els Guiamets i Móra la Nova, després que les condicions meteorològiques adverses hagin provocat la caiguda d'un arbre a la zona de les vies.